Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Bon dia, mira, sóc Eduard Mira i seria difícil fer un extracte del currículum vitae, que és el que crec que s'espera de mi aquí. Us vaig néixer a València fa moltíssims anys, allà pel Paleolític Mitjà, exactament en 1945. Vaig fer el batxillerat entre València, en els jesuïtes, i Estats Units, a Napa, on fan el vi, a Napa Senior High School, on fan el millor vi de Califòrnia, i després vaig fer història i filologia també, alguns cursos, diguem, a la Universitat de València, i durant l'època, diguem, formativa, vaig estar a València, certament, a la Universitat de Durham, que està a Anglaterra, a la Universitat de París, París-Nanterre, París 10 exactament, i algun puesto més. Després d'això, diguem, vaig estar, he estat a la Universitat d'Alacant durant molts anys i, entretant, pues, vaig estar, vaig ser membre del Col·legi d'Experts en Patrimoni del Consell d'Europa i vaig donar un curs llarg de 6 anys a Bruges, al Col·legi d'Europa, i després, mira, després vaig estar en diversos llocs, diguem, a la Universitat de Cambridge, on vaig estar un temps, i a la Universitat de Londres, diguem, o sigui, vaig pegar molts bacs. I escriure novel·les, que és el que he fet últimament, se remunta en realitat fins als últims, fins al 2006. Havia fet alguna cosa abans, però això és més o menys. I bueno, no sé si caldria fer més coses, ja va bé amb això. Ho tenim molt bé, senyor Mira. Moltíssimes gràcies per haver respost a la nostra crida. I vaig a, no? Com molt bé ha dit vostè, diguem, actualment, a banda de ser acadèmic de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, se dedica bàsicament a escriure també. I, de fet, està presentant ara mateix un nou llibre, no?, publicat per Llibres de la Drassana, El Tinent Anglès. Sí. Ara que menciones el llibre de la Drassana, jo he de dir que és l'editorial que més m'ha agradat de totes les que he tractat. Una d'elles, vaig publicar una primera novel·la l'any, crec que va ser 2006, me sembla, a Barcelona, Destino, que és el grup Planeta, i van preocupar poc d'ella. I després he publicat 2 llibres a Bromera, un d'assaig i una novel·la també, que es diu Escacs de mort, que va guanyar el premi Alfons el Magnànim. I jo crec que la dedicació que estan demostrant estos joves que són, en realitat, és de Drassana, i estic molt content en ells, com estan muntant-ho. Mm-hmm. És una editorial, no? Ells, crec que es defineixen que ells fan llibres com feien antigament, com se feien antigament els vaixells, no? Caixina com quasi artesania. Amb trossets de fusta, diguem, mm-hmm, calefateixant-los. Sí. I diguem que sí, esmenté El Tinent Anglès és perquè, vaja, jo crec que podem experimentar en aquesta entrevista, lo millor agafar un poc la novel·la com a excusa per anar repassant el que seria la seva biografia. La novel·la del Tinent Anglès és una novel·la com qualsevol novel·la contemporània, una novel·la total, té intriga, té part d'aventura, té part de romans també. I el protagonista és un tinent anglès, l'Antoni Cruanyes, que per entendre'ns és un militar austriacista en l'època de la Guerra de Successió i nebot de Joan Baptista Basset. Mm-hmm. Bueno, este personatge, bueno, tot personatge literari és sempre una autobiografia, encara que no es noti, encara que ho camufles, així és. No és que reproduïsca fil per randa la teua biografia, però has de tindre elements per a poder descriure, diguem, has d'haver vist rostres, vestimentes, etc., que és el que descrius després. El personatge és, encara, malgrat el nom del tinent anglès,
que sona El paciente inglés i una sèrie de coses paregudes, hi ha un altre que és El teniente francès. En realitat no és anglès. Aquest senyor es diu Antoni Cruanyes. Antoni Cruanyes i Ferrer de Lis. I és fill d'un terratinent i comerciant de Dénia en vins i panses. S'explica, diguem, és una novel·la de lo que al principi, almenys els primers capítols, és el que els alemanys diuen un Bildung Romans, o sigui, una novel·la de construcció de la pròpia identitat en la infantesa i el pas a la pubertat i a l'adolescència. I després ja el senyor pues, es fa major, però li deu tota la vida aquell període formatiu. El xic este, encara que naix a Dénia, i li passen moltes coses allà, es fa descregut, descobreix el sexe i moltes altres coses, i és conscient de les converses que tenen els pares i els amics dels pares, que són austriacistes abans de l'etre, o sigui, antes de que nasquera l'austriacisme, perquè els comerciants de la Marina, el seu negoci principal d'exportació, el fent amb Anglaterra. Anglaterra és el principal mercat, i ho ha estat fins fa poc, i encara és els guiris, els turistes estrangers on van. I les converses que tenen es veu, diguem, querència per el partit austriacista. Com saben, l'època de Carles II va ser una època que va estar bé, menys tràgica del que diuen, però que aquest home, diguem, sense descendència i a banda, diguem, ell en una salut física i mental precària, totes les potències d'Europa estaven mirant a veure qui l'heretava, qui era l'hereu. Ell no s'acaba de donar el pas, la primera dona que té no té fills, i la segona, Mariana d'Àustria, és una femellassa enorme, que diguem, molt, molt femella, que tot el món creia que bueno, està segur que aquí tenim descendent. Doncs no va ser el cas. I Madrid es va convertir en un lloc d'intrigues i d'espionatges i coses d'estes. Bueno, pues este xic, com dic, està en València un temps, després de Dénia va a València com part del seu període formatiu i va a València a casa d'un tio, de l'oncle Joan Baptista Basset, que era el pare de Joan Baptista Basset i Ramos, l'heroi austriacista, tant aquí com tant a València, diguem, que va fer una espècie de guerra pel seu compte, ja que la guerra de successió va ser com una sèrie de nines russes. Era una guerra mundial, en l'interior de la qual hi havia una guerra peninsular i en l'interior de la qual hi havia una guerra civil, que va ser realment la nostra. Entonces, este home, diguem, havia acabat sent general de l'imperi, perquè per motius de dones, d'una nòvia que es va escapar en ella i era d'altre bàndol, és perseguit pel virrei, i el virrei es dona als bandolers, que estava ple de bandolers i banderies, la possibilitat d'allistar-se en els terços d'Itàlia si volien fugir de la presó. Llavors, estes en els terços d'Itàlia, on aprèn l'art de la guerra, diguem, com a enginyer militar i artiller. Això no ho diuen sovint a Barcelona, va ser un personatge capdalt en la defensa de Barcelona de 1714, ja que en una guerra de setges, els enginyers i els artillers són personatges fonamentals. Bueno, passa un temps a València, ha d'anar-se'n a València perquè el pare s'arruïna, el pare d'este senyor, ja que els francesos, el 1691, bombardegen Alacant, l'arranen al port d'Alacant on tenia les seues mercaderies. És un bombardeig terrorista, era una ciutat indefensa, i els francesos sempre guanyen, quan són més que els altres. I si no guanyen la guerra, guanyen la pau. Entonces, diguem, la flota sencera entera va estar 5 dies bombardejant Alacant amb bombes incendiàries. El port el va arrasar. I, bueno, roman a València, li passen moltes coses, coneix la València dels que diuen els novatores, els intel·lectuals i científics moderns per a l'època, i comença, diguem, el seu període una miqueta de descreïment. És un personatge descregut, I, per circumstàncies també de la vida, acaba a Anglaterra. Acaba a Anglaterra perquè Daniel Defoe, el del Robinson Crusoe, se sap
que va tindre negocis relacionats amb el vi a les costes ibèriques, des de Portugal inclòs. I al final se fa càrrec del xiquet i se'l du en ell a Anglaterra. Ha de dir que el financia d'alguna manera son tio, el Joan Baptista Passetti Ramos, i a Anglaterra el formen com a espia en els serveis secrets anglesos. I és una mansió del tipus de la que habitava, de la que utilitzava el M16, que era l'espionatge anglès de la Segona Guerra Mundial, i bueno, i aprèn les tècniques de l'espionatge i li passen moltes coses. Uh-huh. Entre elles, bueno, al final retorna a la península Ibèrica i es veu immers en la Guerra de Successió Espanyola. També està en el nomenament de l'arxiduc Carles com a rei Carles III i quan jura, és l'últim rei que jura els furs de València. Bueno, i així li passen, diguem, tota sèrie d'històries, diguem, quan està en aquesta segona arribada a València. Va vivint la Guerra de Successió i acaba, la novel·la realment acaba en la batalla d'Almansa. No acaba, mig acaba. Però tampoc anem a contar el final complet per deixar... No, el final no el conte perquè al final sí que fa un tomb que cal que sigui el propi lector el que ho mire. Però el que sí que podríem dir és això, diguem, que la guerra és una guerra de nines russes. No hi ha unitats de combatents espanyols o valencians. En la batalla d'Almansa, les unitats que combaten, o sigui, són anglesos, que són els que van portar el gruix de la guerra, portuguesos, holandesos i també protestants francesos, diguem, que s'han fet anglesos, diguem, per la persecució religiosa. I de l'altre costat hi ha unitats franco-espanyoles, de lo que diuen les dos corones, la de Lluís XIV i la de el duc d'Anjou, conegut per Felip V entre els partidaris dels borbònics. I, bueno, no anem a contar el final, diguem que hi ha la batalla del final, i també, que està molt documentada, per cert. O sigui, jo vaig anar a peu per el camp de batalla, em vaig documentar tot el que... I després acaba d'una altra manera, que és una miqueta... Que, bueno, a descobrir-ho vostès. És el final, diguem, novel·lesc. Mm-hmm. Si vol, anem a utilitzar, diguem, este tinent anglès com a excusa per a crear el nostre Bildungsroman, no?, que crec que és com l'ha definit vostè, i podem veure, no?, que en la biografia del personatge fictici d'Antoni Cruanyes n'hi ha un poc de la seva, també podem dir, de la infantesa, en el sentit que esta infantesa ocorre també a València, encara que ell, com vostè molt bé ha dit, és natural de Dénia. I veiem ixa València, en el cas de Cruanyes, òbviament de fa diversos segles, en el seu cas estem parlant de la València dels 40 i dels 50, i també tenim, diguem, l'etapa de formació en un país anglosaxó. Sí, això és, mira, bueno, com dic, sempre tot escriptor que escriu novel·la històrica es documenta, però es documenta tant de forma llibresca com de forma viscuda. Sobretot utilitza de forma viscuda, al meu entendre, personatges, diguem, personatges, maneres de vestir-se, de parlar, de ser, ambients urbans i paisatges de l'època. En el meu cas també paisatges mariners, perquè este senyor viatja molt i està en contacte constant amb Barcelona, sobretot quan són les dues capitals imperials o austriacistes contra els borbons. I és normal que un espia anara en barco, clar, està cap amunt i cap avall. Bueno, sí que té, diguem, certament la novel·la no és una reproducció de la meva biografia, no seria tan interessant com això, però sí que hi ha elements, si no viscuts personalment, de segones, de terceres, o com siga, però sí que hi ha una part important meua. I també a voltes faig cameos, que vol dir, cameos és el que feia Hitchcock, que es treia el mateix sempre, encara que no feia res, només passava per allà. Bueno, pues en la novel·la està plena de personatges de ficció, novel·lescs, convertits en personatges reals en la novel·la, per tant, una doble ficció, o personatges de ficció, tres de novel·les, que aquí actuen, diguem, aquí també cobren nova vida com a personatges de ficció també. O sigui, sí que hi ha un pas constant. Una novel·la no ha de ser un calc de la realitat, ha de ser versemblant. O sigui, que el que tu llisques sona de veritat. Per exemple, jo vaig llegir en una novel·la històrica també, o soi-disant històrica, d'un senyor que escriu novel·les de romans, que als centurions romans es deia sergents. A mi em sona fatal, això.
igual que no emprar les unitats, encara que siga difícil, pues, una novel·la històrica també ha de servir una miqueta per al que l'interès. El lector de novel·la històrica és una miqueta especial, perquè no només vol que li expliques una història, sinó que li expliques també una època. I per a un autor és divertidíssim perquè et converteixes en un pou de ciències vanes. Aprens a muntar a cavall, a dur un vaixell de vela, el sistema de monedes, de pesos, de distàncies, etc., d'una època. Per això, per, diguem, per mor de la versemblança, per no emprar coses que xirrien d'alguna manera. I així, és, diguem, sí que té, però que no és meu exactament això de ser autobiogràfic. Totes les novel·les són autobiogràfiques. O et bases en personatges reals, de vegades. Per exemple, el de la portada, que és un xicot molt templat, l'autora de la novel·la, és, això també és novel·lesc, el com arriba ahí a estar imprès aquí. Este senyor jo el vaig trobar en una revista poc coneguda, que és la Burlington Review, una revista anglesa d'art. Entonces, digo, hòstia, este tio, i em va agradar l'aspecte que tenia, ja que té, diguem, és un tio molt guapo d'aspecte, però té uns llavis molt sosos i sensuals, però una mirada freda, d'alguna manera. I el nas és com el bec, diguem, d'un au de presa. És un xicot molt atractiu, però la seva vida també és, també és novel·lesca. Este senyor és un de senyorets anglesos, diguem, ell és de la petita noblesa, diguem, està entre, és un baronet que està entre baró i cavaller. I estos senyors, una volta acabaven els seus estudis a Anglaterra, feien el que es diu el Gran Tour, el Gran Viatge, sobretot a Itàlia. Anaven a Nàpols, anaven a Florència, anaven a Roma, i acabaven en Taormina, a Sicília. I durant el viatge es dedicaven, sempre es feien retratar. I este és un cas de retrat fet per un escocès que es va establir a Itàlia per a retratar viatgers. I durant el viatge, estos senyors que anaven bé d'economia, anaven arreplegant souvenirs, però souvenirs de bona qualitat. O sigui, diguem, jo en tinc tres d'estos i em fa molt de goig, de Nàpols, perquè jo vaig viure a Nàpols 5 anys. I el senyor replegava, pues, bronzos, marbres, molts gravats, el quadre que havien fet, tot això ho anava depositant-ho en el port de Gènova, preparat per enviar-ho a Anglaterra. Però amb tan mala fortuna que l'època, aquesta senyora és posterior, en realitat en que té una època que podia ser, per això el vaig triar que no portara uniforme, però que no tinguera una època clarament definida. Encara és, que és d'una època posterior, és l'època de Carles III ja, este senyor, diguem, embarca tots els seus souvenirs, unes caixes grans, en un vaixell genovès, en tan mala fortuna que Gènova, el ducat de Milà i Gènova, estaven en guerra en Carles III. I una fragata espanyola apressa el vaixell mercant genovès i tot el contingut passa a ser propietat de la corona. També li donarien alguna cosa, diguem, normalment als corsaris, però passa a ser propietat de la corona, principalment. I el contingut va a diversos puestos. Entre ells, este senyor, el retrat, va parar al Museu de San Fernando de Madrid, de Belles Arts. Però ningú sabia qui era. Jo, furgant i furgant, vaig encontrar un article on sí que diuen qui era i qui era l'autor. I continua a San Fernando a Madrid de manera anònima. Bueno, pues, per això el personatge és curiós, eh? Després, la seva vida posterior ja no és tan divertida perquè es dedica, com bon terratinent anglès, es dedica a la política, a la política d'un comtat, etc. Uh-huh. Esta portada, diguem, la portada ha estat molt, molt elevada, no? Perquè, diguem, representa el tinent anglès, no és Antoni Cruanyes, però podria ser-ho. Podria ser, diguem. En les descripcions que es fan d'ells, diguem, és que el Toni Cruanyes, quan passa a Anglaterra, que el formen com a espia, arriba a tindre, diguem, un grau dins de l'exèrcit britànic. Tant és així, diguem, la seva primera etapa de formació és militar, concretament en la Guàrdia Real Anglesa, cosa molt rara per a un estranger. Però cal contar que hi intervé també el son tio, Toni Cruanyes, que el Toni Cruanyes és una espècie de Lee Marvin en les pel·lícules. És un sergent instructor
que el no sergent és ja coronel, però és com estos sergents instructors que coneixen molt bé la milícia i tenen a senyorets al seu càrrec. Concretament a Guillem, com es diu? Wilhelm von Guillem de Brunswick, crec que no me'n recordo com es diu. Bueno, que és un dels herois, diguem, de la Guerra Civil també, mor als peus de Montjuïc a Barcelona i també és instructor del gran mestre de l'Orde Teutònica, que és cosí de la reina Mariana. Tot això, diguem, li fa, malgrat que no és un gran personatge, no és un aristòcrata, però el posa en contacte directe perquè aquests xics als quals ell es dona la formació militar tenen una magnífica formació, una magnífica relació amb Toni Cruanyes. Això li possibilita, pot ser, finançar a aquest senyor i que el deixen entrar en una unitat anglesa d'èlit. Des d'ahir pues, acaba anant a la guerra, troba a son tio en un dels múltiples setges dels francesos a Barcelona, son tio està en el baluart de Santa Clara, en uns dels baluarts de Barcelona, i allí, bueno, i el coneix un personatge molt sanguini, una miqueta burrot, diguem, però un home encantador. Home, era una cosa que tiràvem a faltar, és que les novel·les de la guerra de successió s'han escrit algunes, molt bones, algunes, com Victus, o sigui, una altra com la que 1714, que va fer Alfred Bosch, que jo l'utilitzo també com a cameo allí dins. Sempre estan vistes des de Barcelona. Esta, diguem, és no vista des de València, però el personatge és d'aquí, i es dedica a anar pel món. A mi és un tema també que m'agrada molt, diguem, les novel·les purament casolanes, que només tracten, diguem, del que és local, m'interessen menys que les que... Allò que el que és universal s'expressa de manera local i el que és local s'expressa de manera universal. Això no és meu, això és de Hegel. I això m'interessa més, diguem, i tot el que he fet ha sigut el mateix. He fet moltes exposicions, etc, però sempre no han sigut plenament locals ni plenament universals, tampoc. Podríem dir-ne que és un personatge de frontera, precisament estem parlant d'un espia. Sí, a mi és que m'agraden molt els personatges, el que diria Georg Simmel, un sociòleg berlinès, són personatges liminals, que estan en el Limes. El Limes romà era la terra de ningú, la terra de frontera. Normal, per exemple, el Danubi, diguem, la terra entre germànics i romans, o l'altra frontera que estaria en l'actual Romania, en Transilvània, la frontera del Danubi. Són personatges, diguem, que no són plenament d'un lloc, però tampoc són aliens a aquest lloc, el qual es dona una gran perspicàcia a l'hora de mirar les coses. Si ens fixem, la gran novel·lística hispànica, quan dic hispànica, dic tant la castellana com la nostra, i fins i tot la portuguesa, del gran moment, el nostre gran moment és el segle XV, el castellà és el segle XVI i XVII, són sempre personatges de frontera. O sigui, tots ells són de lo que diríem ara Castella la Nova, o Castella la Manxa, que diuen. Doncs ja no hi ha, en època anterior, època de romansos i de balades, i són personatges de Castella la Vella. Tots ells, els infants des de l'Ara, Berceo, tots ells. En canvi, a partir en l'època del dit segle d'or castellà, Cervantes, Lope de Vega, Tirso, etc., són personatges de la Castella Nova. Al igual que aquí. Aquí serien personatges que no són ni catalans de l'Empordà ni aragonesos del Pirineu. Són personatges de Terra Nova, tant la nostra, o sigui, diguem, poden tindre orígens en la Terra Vella, com és el cas d'Ausias Marc, la família del qual són senyors de l'Emprunyà, a Catalunya, o tots tenen una orella allà dalt, i el mateix passa, diguem, bueno, este Ramon Llull és mallorquí, però també amb un origen proper català, i som el mateix podem dir ara, diguem, en la creativitat, a partir de sobretot a principis del segle XX, de l'oest americà o del sud dels Estats Units, personatges com Faulkner, Dos Passos, etc., són personatges de frontera, diguem, no tots, per exemple, els bostonianos són de Boston, són d'altre lloc, però és freqüent això dels personatges meridionals.
I jo crec que els personatges meridionals tenen molt a oferir, diguem, al seu domini lingüístic, en part perquè poden veure la totalitat sense ser massa d'allà, sense estar massa arrelats, i tenen una espècie de país nou que té una certa màgia encara, perquè té una certa dosi de descoberta. I això fa, diguem, que la majoria pues, siguin aquí, que després passarien sud-americans. O sigui, com en una època en què a Espanya o a Castella es dedicaven a fer d'un costat novel·les, diguem, neorealistes, com el Jarama, Tiempo de Silencio, etcètera, etcètera, aquí apareixen de cop i volta, de sobte, de la mà de les agents de Barcelona, sobretot de Carmen Balcells, una sèrie de sud-americans que porten la màgia a la novel·lística. García Márquez, Alejo Carpentier i un llarg, etcètera. Jo també incloc aquí en la novel·la, diguem, una part màgica relacionada amb Sud-amèrica, que és que este personatge, el Cruanyes, Toni Cruanyes, té el futur tinent anglès, té una dida, que és una negra cubana. Una negra cubana, les esclaus negres eren relativament freqüents, en les Espanyes d'aquella època. I esta dida i tal acaba sent com fou, diguem, la fada Melusina. Que la fada Melusina és una protectora del llinatge, en el seu cas, de Lusignan. Este, diguem, és un personatge protector que inclou esta vena màgica, tant és així que ella parla en yoruba, en yorubesc, perquè haig de contar que els esclaus arriben a Amèrica, no parlen tota la mercancia que arriba al mateix temps, no parlen igual, o sigui, tenen gens de diverses llengües, no s'entenien entre ells. És per això que han d'emprar la llengua dels colons, siguen espanyols, francesos, holandesos o anglesos. I que és el que dona lloc al creol, al criollo, que diuen. El criollo vol dir l'europeu nascut a Amèrica, però acaba tenint també un significat lingüístic, que és una llengua de base europea, però africanitzada. O una llengua africana europeïsada. I este yorubès que vostè s'ha inventat, segons tinc entès, realment és, com que vostè no sap parlar la llengua aquella, va aconseguir un diccionari, aleshores sí, sí. Va jugar. Diccionaris i gramàtiques. I vaig inventar una espècie d'un possible yoruba. El possible yoruba que parlaria una persona, ella és filla d'un que es diu un babalao és un bruixot, de la santeria, que es diu Candomblé a Brasil, i el que li quedaria de yoruba a una persona que ha viscut 200 anys ja en zona, en el seu cas, hispanoparlant, perquè era cubana lucumí, que es dia. I sí, més o menys, queda comprensible, però queda raro, diguem. Bueno, jo el que faig en quant a les llengües és el personatge parla o li parlen en diverses llengües, segons on està. Són sempre comprensibles, per exemple, ell parla en castellà, parla en alguns trossets, parla en holandès, el detenen, per exemple, soldats holandesos quan va camí de la batalla d'Almansa, que li parlen en holandès, quan veu a son tio al baluar de Santa Clara a Barcelona, el soldat que està allà fent la guàrdia li parla en alemany, perquè era austríac. O sigui, normalment, els gallecs parlen en gallec, també, però el que ell sí que sabia, que era valencià, en totes les seues variants, i amb el temps anglès i espanyol també aprèn, és que parlen, al principi no, però segons avança la novel·la, els personatges que parlen en anglès o en espanyol no es traduïxen. Tampoc al final és que parlen en alemany, perquè ja apareix amb el temps. Només conserven la seua llengua originària quan ell, el personatge, no la coneix, no la sap. O sigui, si no, és com passa en les pel·lis, diguem, que també John Wayne parla en castellà o en francès, on que l'hagi tocat doblar-lo. I este fa el mateix, diguem. Apareixen llengües no valencianes, diguem, en llavis de persones que parlen a Xina. Però queda clar, s'explica bé,
Si vol, deixem allà de costat la novel·la i, diguem, no, vostè ha descrit, no, que Toni Cruanyes és un personatge que, diguem, quan arriba ja a l'adolescència i la joventut, marxa a Anglaterra a tindre aquells, diguem, estudis d'èlit, en aquest cas per a fer d'espia. Vostè va estudiar, com molt bé ha dit, no, el batxillerat a... Jo, sí, el batxillerat vaig fer-lo, diguem, tant a València com a Califòrnia, concretament a Napa, que és on fan el vi. Després, bueno, vaig estar en molts puestos, Vaig estar a la Universitat de París, París-Nanterre, la Universitat de Durham. Vaig viure un any al Marroc, uns quants anys a Eivissa, i en els últims ja, temps posteriors vaig ser director de l'Institut Cervantes, tant a Nàpols com a Brussel·les. O sigui que sí que m'ha tocat pegar bacs pel món, també. En total, 15 anys, més o menys, fora d'aquí. I també podríem veure, no, no sé jo si en la novel·la també es veu, molta gent l'ha definit a vostè com un anglòfil, es veu esta anglofília en... Sí, pot, sí, indudablement, no només sóc anglòfil des del punt de vista del gust, sinó en moltes coses també, també de l'arquitectura. A mi m'encanta passejar per Londres i veure la catedral de Westminster, la abadia de Westminster, que les dues torres laterals que necessiten 50.000 postals són del segle XVIII, en el mateix temps en què els de Belles Arts d'aquí estan intentant posar un frontó triangular en columnes a la Porta dels Apòstols. Si no tenim bona part del nostre patrimoni, va ser perquè el neogòtic aquí va ser molt tardà. I això va ser aprofitat per antiquaris, etc., per comprar les peces principals. Diguem, entenc, el retaule del Centenar de la Ploma, que era el de la milícia urbana de València, el tríptic que havia en els jurats de l'Ajuntament s'inspiraven, que era un Sant Miquel, per a destriar el que és bo del que és roïn, i moltes altres coses. Per exemple, diguem, la porta de l'església del millor palau privat valencià, que era el de mossèn Sorell, està al Louvre, i la porta lateral està a la Romanya, i així successivament. Normalment dels anglesos, que sí que les encantava Sant Jordi pel que té de cavalleresc, o els anglosaxons, inclòs els americans, van comprar els magnífics retaules de primera fila en què apareixia Sant Jordi. I aquí, que sí que hi ha alguns Sant Jordis, però es van deixar a tots els barbuts, Sant Antonis, etc. I sí, diguem, sí que crec que la manera de pensar dels anglesos, que si l'analitzes, acabes entenent per què Anglaterra deixa la Unió Europea. Els anglesos pensen com Guillem d'Ockham o com Guillem de Baskerville, per emprar-ho, un trasunte de Guillem, del nominalista Guillem d'Ockham en una novel·la contemporània. Pensen de forma no inductiva, sinó abductiva, es diu. O sigui, ells, i mentre que els francesos pensen de forma deductiva, que és el que ha heretat de França la Unió Europea. I també aquí, a partir dels decrets de nova planta. Fan una llei general i després van a veure si s'adapta a la realitat o no. Normalment no. La realitat sol ser molt més rica que la llei, que és el problema que tenim ara, que estan sempre en el Tribunal Suprem, rotllos d'estos, com si estiguera tot clar. En canvi, els anglesos, veus les pel·lícules anglesos, que sempre tiren mà a la jurisprudència d'algun jutge de Nebraska, de no sé què, de l'any, si sé menys. Bueno, perquè es pensen en casos particulars i a partir dels casos particulars poden arribar a fer una llei general, que és el cas de com s'ensenya anglès a les escoles, que jo no és que estigui massa d'acord, però funciona. Diguem, te donen molts de casos particulars, a partir d'aquí tu arribes a elaborar tu mateix la regla i aquesta regla explica els casos. I a la volta els casos verifiquen la regla. Aleshores, diguem, una gent que pensa així difícilment pot adaptar-se a un sistema deductiu de pensament, com tampoc està fent-ho Catalunya ara, diguem, i com tampoc ho hauríem de fer amb nosaltres. Diguem. El cas és que tots són emetre lleis que no s'adapten a la realitat, i així mos va la història. Això comença certament en el segle XVIII, en els decrets de Nova Planta. No només són lleis, són decrets, són també una manera d'entendre les relacions entre el poder estatal i els individus.
i per tant se'n van anar els anglesos. Tampoc entendran mai, diguem, el cas de Gibraltar, els anglesos, els espanyols. Bé, diu, és que el Tractat d'Utrecht, mira, el Tractat d'Utrecht no se'n recorda ja ningú. I ja que cal comptar els anglesos, el que saben és que Gibraltar es va prendre en, les tropes de l'arxiduc Carles la van prendre en 4 dies i ha sofert 3 setges en tota regla i ahí estan. I com va passar a les Malvines també. És una cosa que haurien d'apuntar-se, diguem, que per invocant lleis abstruses no aniran enlloc, que ens intenta guanyar a la gent d'allà i pensar com ells, que és el que és l'abducció. L'abducció és bategar en els batecs de l'altre, vibrar amb les vibracions de l'altre, pensar com l'altre. Fer el que Max Weber deia Einfühlung en alemany, que vol dir, es diu, ho han traduït com empatia, malament. És fer-te com l'altre, i fent-se com l'altre potser l'entengues millor. Que això és la negació del pensament científic clàssic, que és inductiu. Però l'única manera d'entendre l'altre és eixa, diguem. I per això molts dels pensadors socials que entenen l'altre lloc pensen abductivament. El cas de Durkheim, és el cas de Carles Marx i molts altres. M'agrada, no, que faci aquesta reflexió sobre el pensament inductiu, no, sobre pensar com l'altre, fins i tot com se fan les lleis, sobre si aplicar una norma a una realitat pot ser útil o no, perquè jo crec que són reflexions que entren molt en aquest llibre que vostè no ha esmentat quan ha fet la seva presentació, que ai, és vaya. El de Impura Natione. No l'he esmentat perquè l'esmenta tot el món. Això és com que al final te converteixen com a Gary Cooper en el Sol del Peligro, diguem-ne. Tot, te passes la vida fent de Gary Cooper. Mm-hmm. Bueno, però jo no he canviat tant, és cert, diguem, és un llibre que va representar una ruptura, encara que havia una ruptura que s'havien acostat a ella per molts de puestos una sèrie de sociòlegs, de pensadors valencians, però no és perquè siga meu i del que era el meu cunyat aleshores, sinó perquè realment suposa una ruptura, diguem, una ruptura des de Joan Fuster. Jo he de dir que Joan Fuster va ser de gran, gran importància per a mi. O sigui, jo sóc de la ciutat de València, per tant, diguem, a mi em van parlar sempre en castellà. Sort que en aquella època tots teníem una tia, un tio, el poble el teníem molt a prop. Vaig estudiar els jesuïtes, per tant, tenia una formació totalment espanyola, castellana. I el llibre de Fuster va ser com un trasbalsament, diguem, com Sant Pau, quan se apareix el Nostre Senyor a Sant Pau, diu, per què me persigues? I, bueno, va ser un canvi en mi i en molta altra gent. I aleshores, diguem, vam fer una reflexió sobre el nostre país a partir de la realitat del país, de la realitat física, no d'una teoria abstracta, ja veurem què passa. He de dir que aquest llibre em va tindre moltíssimes crítiques, entre elles, crítiques entre molts dels que ara es diuen deutors del llibre. O sigui, ha de dir que la majoria este va suposar una ruptura amb el fusterianisme, diguem-ne, esquerp, pur i dur, que el que nosaltres érem, diguem, una porció de Catalunya. Cosa que en certa manera és cert, però resulta també cert, diguem, que hem estat des d'estats espanyols molt de temps. Llavors, el llibre va tenir tota classe, i encara les té, les crítiques, diguem. Diacon, un dels analistes, diguem, dels canvis socials, ell és un analista dels canvis rupturistes. Popper és un altre tipus de pensament, és a poc a poc. Pues Kuhn, perdó, era el dia que els canvis són dràstics, se passa d'un paradigma, una manera de pensar, a una altra, de cop i volta, i que no s'acaba de passar al nou paradigma, ell diu una cosa una miqueta fort, fins a que tots els criats i els que pensen d'acord amb el vell paradigma no s'hagin mort. Bueno, cal que es muiguen, però sí que poden tenir una transformació radical. O sigui, és el que passa també a l'estat espanyol, mentre estiguem, per què no tenim extrema esquerra, extrema dreta? Perquè l'extrema dreta ja la tenim en el govern. I en moltes substàncies de la vida quotidiana, fins i tot. Doncs, diguem, això, aquests canvis dràstics, és difícil tindre-los si no hi ha això, una desaparició física o intel·lectual, per canvi,
dels defensors acèrrims del paradigma anterior. Per ubicar un poquet, no? També els nostres oients, estem parlant d'Impura Natione, diguem, este llibre apareix, podríem dir, no arriba a 10 anys, en el 86, no arriba a 10 anys després de que acabara allò que es conegui com a Batalla de València, que diguem que en diverses entrevistes ja hem analitzat el tema en este mateix programa, i diguem que tot això naix, no? Si no tinc entès malament, vostè m'ha dit que comença publicant una sèrie d'articles amb pseudònim al diari Levante i que això difícils de trobar, i que això, diguem, porta primer a l'aparició d'este llibre en el que vostè proposava allò que es va conèixer com a una tercera via intermèdia entre catalanisme i blaverisme. Bueno, això, diguem, comença així, diguem, perquè jo tenia, a mi me rondava pel cap ja que aquest sistema no funcionava, tot i ser jo un fill del fusterianisme. Aquest sistema no anava bé, perquè sempre he sigut una mica transgressor. Vaig fer hippie quan tocava ser comunista, etc. Llavors, això no funcionava. I tenia, aleshores, molt bona relació, tant familiar com intel·lectual, amb una persona que aleshores era el meu cunyat, és Damià Mollà. I vam discutir molt sobre aquest tema, i un dia vam decidir, jo tenia un avantatge sobre ell, tenia una més gran formació teòrica, i ell tenia un avantatge sobre mi, que s'havia quedat a València i, per tant, tenia un coneixement directe dels petits canvis de partits, partidets, etc., que s'havien donat. I podem posar les dues coses juntes. Entonces, diguem, i va eixir d'Impura Natione, se va escriure un mes i mig de no dormir, i la van presentar, i curiosament, l'editorial de Liceu Climent, que era l'òrgan quasi oficial del fusterianisme, va fer una espècie d'araquiri. La crítica continua, per exemple, continua avui dia, perquè continua fins i tot l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, de la qual jo soc membre, i continua, diguem, sense moure's, diguem, és irreductible. Encara que es juguen a terceres vies, són irreductibles la majoria d'ells. Com dia Kuhn, fins a que no desapareguen o no canvien completament. Entonces, com dic, això a mi m'han criticat tot el que està escrit i el que no està escrit. A mi ja també aquest llibre va ser com jo que sé, com es tracta, com si fos Lutero o Calvino, diguem, l'Europa del segle XVI, és anatema, perquè el pitjor és que vinga de gent del teu país i en realitat de la teua mateixa corda. Això no va ser perdonat mai. I continua igual, Diguem que, no sé si definiré com a irònicament, però precisament les primeres crítiques van aparèixer al setmanari El Temps, que, diguem, també està publicat per la mateixa editorial. Sí, sí. Curiosament, bueno, perquè van pensar més en termes ideològics que en termes empresarials, tot i que també era un empresari, el Climent, però sí, les primeres... Però continuen, Per exemple, diguem, ara es fa una jornada sobre assaig, però jo no estic en elles. Sí que estan altres que, o que són epígons de l'Impura Natione, diguem, en tant que provenen de l'anglès, pues, de lo que va ser UPB, del bloc, etc. L'ideologia del bloc o de compromisos viu directament d'aquí. Però, primer, no ho diuen i després, ahí estan, diguem, estan... A mi no em consideren estos rollos, perquè és com desmuntar tots els apanyos, com han intentant salvar el paradigma com fora. Jo no, el paradigma nostre, diguem, no és que el defense, és que jo crec que és el que és i el que practiquem. O sigui, nosaltres, malauradament, diguem, som hereus de la Batalla de València. Hi havia uns que eren prou espanyols o prou madrilenys o com vulguis dir-ho, i els altres eren filocatalans. Bueno, mira, jo he viscut a Catalunya, tinc família allà, entre ells Pasqual Maragall, i mai he tingut problemes. I també he estat a Madrid, tampoc he tingut problemes, diguem, i m'apanya prou bé. I jo intento dir-los, diguem, als espanyols irreductibles, que això de les llengües, per exemple, no és un calaix que quan tu poses dues llengües ja no caben més. Jo parlo 5 o 6, no he sabut mai quantes en parli. Això és lògic, perquè totes les llengües romàniques són llatins bastards. Una la parles, uns altres la llitges, etc etc. Però mai direm, abre usted en cristiano, i coses que diuen estos. I per tant, diguem, per a mi,
me poden agradar més o menys uns o uns altres, diguem, però no han tingut aquest problema de dir jo he de combregar amb una fe, que és el que quasi s'ha convertit, diguem, el fusterianisme i els seus epígons, que encara és com si tingueren com si foren reencarnacions de Fuster o tingueren a la Moreneta en una fornícula i anaven tots els dies a recitar-li trossos de nosaltres valencians o alguna cosa pareguda. Uh-huh. Jo no estic ahí, per tant, ho he pagat molt car, eh? M'han marginat de tot allò que fora meditar sobre el nostre país i l'assaig, això és meu, que jo tinc dos premis d'assaig aquí i és que més que ningú d'assaig, és que com quasi com és que més, tant en valencià com en castellà, en anglès, en francès i en italià. No, sóc un lepros. Vostè és un lepros, diguem, per allò que diria el llibre de Vincent. I fins així la primera part de la nostra entrevista amb Eduard Mira. En aquesta primera part, que hem parlat sobretot del seu últim llibre, El tinent anglès, hem tractat molts temes, però encara ens queden molt més que tractarem el programa de la setmana que ve. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.